La màgia i la il·lusió va recórrer un any més a Amposta. Els Reis Mags van arribar d'Orient a la capital del Montsià pel riu. A l'embarcador ja els esperava la comitiva reial i centenars de xiquets i xiquetes que van omplir els carrers del recorregut d'una cavalcada multitudinària. Els dibuixos animats de la Patrulla Canina i la Ventafocs van ser protagonistes a ritme de la música en directe de les xarangues Suc d'Anguila i Aigua en Gas, novetat d'enguany. A l'espera dels regals que van ser repartits durant la nit i pels patges durant el matí del dia 6, bons van ser els caramels sense gluten i temut el camió del carbó. Melcior, Gaspar i Baltasar van baixar de les carrosses per recórrer a peu el carrer Major i van arribar fins a la plaça de l'Ajuntament, on van rebre els xiquets abans de recollir les claus de la ciutat.